el nou canal de notícies en català, 324. Serà una emissió inaugural i després estarà en període de proves fins a finals de mes. Com han explicat avui els responsables del nou canal, s'obre a Catalunya una finestra a la informació de tota mena, però més pròxima, de manera contínua, les 24 hores del dia. Coincidint amb els 20 anys de la primera emissió de TV3, l'11 de setembre s'estrena el canal 324, que proporcionarà informació en català les 24 hores del dia. Aquesta primera emissió es podrà veure des de 8:45 del matí fins a 8:45 del vespre. L'actualitat es concentrarà en franges de mitja hora. El 324 farà especial atenció als serveis amb informacions del temps i la situació del trànsit en temps real. Un altre dels reptes és oferir la informació més pròxima. La posada en marxa d'aquest canal suposa un canvi en la cultura informativa. La primera vegada en aquest país, en obert i diguem-ne amb un model doncs, que respon a la seva realitat o que reflecteix la seva realitat, serà possible l'obtenció d'informació a qualsevol hora del dia, qualsevol hora de la nit. És a dir, si jo em llevo a 5:45 del matí i vull saber què diuen els meteoròlegs de TV3 sobre el temps que farà avui, doncs puc informar-me a través d'aquest canal. El 324 fa servir tecnologia digital en tot el procés informatiu. L'equip està integrat en els serveis informatius de Televisió de Catalunya i el formen uns 100 professionals entre periodistes, realitzadors i tècnics. Després de la inauguració, el canal funcionarà en període de proves fins al 29 de setembre. El 324 es sintonitzarà com la resta de canals que es veuen en obert. Els telespectadors que tinguin una antena col·lectiva hauran d'instal·lar un amplificador d'antena. I els que tinguin una antena individual hauran de buscar la freqüència que els correspongui al lloc on viuen.